Centre Esportiu Vilassar, com la majoria dels clubs de futbol, és mantenir-se, mantenir la filosofia que ha portat aquests últims 8-10 anys al club, que és ser una escola de formació dels nanos, una escola de formació esportiva, una escola de formació humana, de companyerisme, d'esforç, i aprendre, jugant a futbol, valors perquè el dia de demà siguin persones que puguin treballar i aplicar aquests valors al seu dia a dia. El paper del futbol base al Centre Esportiu Vilassar és l'essència per la qual estem nosaltres aquí. La força i el motor de tota l'entitat són els nanos i la formació. Nosaltres ens considerem els tres coordinadors, tant el Carlos Barberán com el Josep López com jo mateix, considerem que som una escola de futbol i sempre quan anem a intentar incorporar algun jugador o bé algun nano a interessar-se, algun pare, sempre expliquem que som una de les millors escoles de futbol de la zona i de Catalunya. Els valors que transmetem, i això que sempre intentem quan incorporem algun entrenador que ho tingui molt present i molt clar, és que no val guanyar a qualsevol preu. Per nosaltres és clau, és importantíssim que el sistema de joc sigui un sistema de joc associatiu, que els nanos aprenguin a jugar des de la línia defensiva fins a la línia ofensiva, que és important el que juga davanter i el que fa gols, com el que inicia l'acció, el porter o el central. Fa 7 o 8 anys on teníem un primer equip molt fort i 80 nanos. Enguany tenim gairebé 400 nanos, 400 fitxes i un primer equip format pràcticament a la seva totalitat en l'escola de futbol, en el club. I per tant hem arribat, per les instal·lacions que tenim, a ocupar la totalitat de les instal·lacions, de la capacitat que té, i gràcies a Déu, i malauradament al mateix temps ens trobem cada any amb la necessitat de no escollir els jugadors, però no fer cap campanya perquè vingui més gent, perquè tenim l'escola absolutament plena. I per tant, tenim un pressupost econòmic equilibrat, tenim les instal·lacions a tope, tenim molts nanos que volen vindre i molts nanos que, gràcies a Déu, un any darrere l'altre segueixen i repeteixen. I per tant, jo crec que estem amb una salut força bona. De joc, un programa del Centre Esportiu Vilassar amb David Casas. Hola, què tal? Bona tarda. Benvinguts al Fora de Joc número 169. Programa que, evidentment, doncs, qui vulgui del poble el pot escoltar i assabentar-se de quina és l'actualitat del club de futbol, que té més de 400 jugadors i que, evidentment, doncs, atrau molta massa i atrau molta, molta activitat, però minsa en quant a municipi, però jo crec que sí que és força gran i podem estar contents en quant a la família, a l'entorn del propi club, perquè es descarrega el programa força gent. Tenim un podcast que al moment, gairebé a l'hora de fer el programa, doncs, jo quan arribo a casa amb l'ordinador em connecto i el penjo, i se'l descarrega una mitja de 70-100 persones cada setmana. Arribant a vegades, hem arribat a un programa d'aquests especials en què t'he dit que podíem emocionar algú, en què hem arribat doncs, potser a 200 descàrregues, o quan s'ha guanyat una lliga i la gent interessa saber quines han estat les reaccions. En aquest sentit, jo estic molt content de la gent que setmana rere setmana doncs et va seguint, et fa comentaris, perquè també ho pengem a Facebook, a Instagram, a Twitter, i jo crec que la repercussió és petita en quant a poble, però jo crec que és molt bona en quant al propi club. Poder entrevistar els nanos després dels partits, veure quins són els resultats que han tingut els equips, els seus companys, i sentir parlar per la ràdio sobre futbol, sobre com se senten, sobre què ha passat en el partit a nanos de 8, 9, 10, 12 anys, és una experiència enriquidora per ells i enriquidora pel club. El primer equip segueix imbatut a Vallmorena i comença el 2016 amb un empat de mèrit, 1-1 davant del líder de la categoria, l'Argentona. Després de 5 victòries consecutives a casa, els nostres, no van poder guanyar ni líder. Gràcies. Els resultats, com sempre, torn per donar premis.
Avui al pòdium l'avançarem una mica perquè el cadet A segueix líder, tot i patir moltíssim en el seu desplaçament a Caldes de Montbui. La presència aquí als estudis de Ràdio Vilassar de Dalt, ja no sé si per cinquena, sisena, setena, ha vingut moltes vegades i li agraïm que sigui aquí amb nosaltres, del president del Vilassar de Dalt.